Tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola amics, què tal? Una nova edició del Tiki Taki. Avui parlarem del Barça Deportivo Alavés, partit de Lliga d'aquest dissabte. Bé, celebrar primer que ja ens hem lliurat de Koeman. Ja no tenim a Koeman com a entrenador, se li agraeixen els serveis prestats, tot el que vulguis, ja li pagarem els 16 quilos, que això també és un altre tema que s'hauria de parlar, perquè és una vergonya que s'hagi de pagar 16 milions d'euros a un tio que ha fet malament la seva feina. Però això és un altre tema. Abans de començar a parlar del partit, hi ha una cosa que em té mosca. O sigui, tothom està donant per fet que Xavi ve el dia 3, que Xavi ve a fer-se càrrec del Barça, d'això que li diuen Barça, per fer-se càrrec d'entrenador. Que jo sàpiga, els senyors del site, els jeques aquests de Qatar, no han dit res. I el que més m'estranya és que el senyor Laporta hagi presentat a un entrenador interí. Des de quan un entrenador interí es presenta com si fos el nou entrenador del Barça? Primera, massa protagonisme al senyor Laporta. Ja val? Sí, ja val. Tu ets el president, no ets l'estrella de l'equip. Per això, per començar. Segona, Xavi en principi ha d'arribar la setmana que ve pel partit de l'Espanyol. A la banqueta hauria d'estar assegut Xavi. Si no hi és una altra de les teves mentides amb les quals has arribat a ser president del Barça, perquè comencem a estar fins als collons de tantes mentides. Jo li faré una oferta a Messi que no el podrà rebutjar. Ja se sabia que Messi, les fonts que teníem tots, Messi ja ho tenia tot signat amb el PSG i només et va servir per arribar a ser president del club. Una carrera presidencial sense cap tipus de programa, tot improvisat, els avals a última hora, fitxatges de merda que hem fet, sessions de merda com la de Luc de Jong. No sé, aquí hi ha algú que no quadra. Continuo dient-ho, tu portaràs al Barça a ser una societat anònima esportiva. A mi m'és igual, Jo ja no sóc soci, vaig deixar de ser soci fa molts anys, però jo ja no sóc soci. Però ho portaràs tu, o sigui, no vinguis venent la moto, perquè jo crec que a la llarga tu seràs el que portarà el Barça a ser una societat anònima esportiva. Val? Fins aquí el tema d'aquesta presentació rara d'un entrenador interí. Molt bé. Teníem a García Pimienta l'any passat, el vas fotre al carrer, vas fotre fora el Xavi Pasqual de l'handbol, també, després d'haver guanyat la Champions. No s'entenen segons quines coses. La moguda del Barça femení, no sé si és veritat que les jugadores estaven fins als collons de l'entrenador o no, però aquí ha passat alguna cosa raro. I sempre estàs tu en aquests merders, i de protagonista. O sigui, si és veritat que ve Xavi, doncs tu aparta't, Tu ets el president, vas al palco, vas a jalar, vas a saludar amb els altres, feu el que tingueu que fer en els vàters de la llotja, i prou. I ja està. Que s'encarreguin els que s'hagin d'encarregar. Vas portar a Jordi Cruyff per fer de director tècnic o de secretari tècnic o no sé què collons ha vingut a fer o només perquè es diu Cruyff. Val? Vau dir que podia ser l'entrenador. Per què no sigo l'entrenador? Has desmuntat el Barça B, que tampoc és que anés bé, però has desmuntat el Barça B per agafar l'entrenador i portar-lo al primer equip. Per 3 partits, Sergi tornarà al Barça B? Tots són incògnites, tots són coses rares, tots són preguntes que tothom es fa i ningú ho entén. Però bueno, anem cap al partit. Primer partit de Sergi Barjuan com a primer entrenador del primer equip del Barça. L'alineació, molts canvis no podia fer. Entre lesionats i el que hi ha, molts canvis no podia fer. O sigui que va sortir amb Ter Stegen, Mingueza, Piqué, Eric Garcia, Jordi Alba, amb Nico, Busquets i Gavi, perquè ja que tenim a Pedri i a De Jong lesionats, doncs van sortir aquests, Serginho Dest, Agüero i Memphis. Bueno, fins aquí dius, vale, bueno. Al minut 40, de cop i volta, se'ns ofega l'Agüero. Ara resulta que hi ha una sèrie de problemes cardíacs. Aquest jugador podrà continuar, no podrà continuar jugant a futbol. El principal és que ja estigui bé. Sembla que està fora de perill, però aquest tio no se sabia que tenia aquests problemes cardíacs, com ha sortit avui per la premsa. No se sabia que
O sigui, el Rayo fitxa gent de 33 i 34 anys, els altres equips fitxen gent amb 33 i 34 anys i els hi surten bé, i nosaltres no. Es va portar l'Agüero perquè Messi es quedés i quan Messi no es va quedar, què collons fotem amb l'Agüero? És un jugador que és un killer. Però estava en condicions de jugar o s'ha jugat la vida per jugar aquests partits? Bueno, ja ho veurem. Esperem que el principal és que l'Agüero estigui bé, que el nano aquest estigui bé, independentment de si pot tornar a jugar o no a futbol. Que ell estigui bé i pugui sanar-se. Ara, també fem-s'ho mirar. Però doncs clar, canviem l'Agüero i mires la banqueta i jo deia, bueno, mira, podria sortir el Demir, que no li han donat oportunitats, no sé per què de cop i volta ha canviat la troca amb aquest nano que va fotre un gamper espectacular, ja no s'ha vist més. I va i tornem a treure el Coutinho. A veure, jo una pregunta, aviam, hi ha alguna cadena de supermercats que dongui punts, saps? Punts. Cada cop que el Coutinho juga li dongui punts a l'entrenador perquè si reculls X punts et donguin una cassola, un wok, un All Express. Algú entén per què juga aquest paio? Algú entén què cony fot aquest tio que tothom el treu? Hi ha algun contracte que aquest tio ha de jugar? Algo que no sabem perquè aquest tio hagi de jugar? Un tio que està obsolet, un tio que ralentitza el joc. O sigui, vam tenir a la primers 20 minuts de partit vaig estar al·lucinant. Jo deia, que cabrons que són aquests xavals. Volien fotre-li el llit al Koeman. Rapidesa, pim-pam, pilota, el Nico, el Gavi, semblaven jugadors, bueno, internacionals de tota la vida. Un partidàs estaven fotent. L'Eric Garcia fins i tot va fotre una excursió ell sol cap a l'àrea, que va estar a punt fins i tot de xutar i fotre gols. La gent xutava, però va arribar un moment que, pum, o jo no sé si és que el senyor Piqué i el senyor Busquets es van donar compte que estaven suant, cosa que feia molt temps que no feien, i van dir, nois, baixem, i llavors hi van dir al Sergi, tu, novato, que acabes d'entrar aquí, ara quan fotis el canvi, treus el Coutinho per ralentitzar el joc perquè estem cansats. Va ser això el que va passar? Realment va ser això? O sigui, ahir es va demostrar que Busquets, Piqué i Jordi Alba ja no serveixen per aquest Barça juvenil? Sí, juvenil, perquè és un Barça juvenil. Ja no serveixen? Hòstia, al minut 49 va i el Memphis enganxa una i la fot dintre. Gol, primer gol, molt bé. Fa la tonteria aquella de posar-se aquí els dits de les orelles, que val més que te'ls posis, perquè, nen, tenim per donar-te per totes bandes. Tenim perquè ens has enganyat, tu també. El niño del Rolls Royce. També ens has enganyat. Val? Perquè després vas fallar cada una espectacular. O sigui, que jo crec que fins i tot el tronxo de Jong aquest ens el fot. Val? Gavi va fotre un partidàs. Va fer una jugada que li va fotre una pilota així, amb tipus barret, en el Jordi Alba, i l'altre en lloc de posar el cap va i s'aparta. Que et don por la pilota, que tenies por d'embrutar-te el poc cabell que tens, i que no hagis d'anar a fotre un altre viatge a Turquia, o què passa? O sigui, va sortir el Coutinho i vam tornar a veure el Koeman. Vam tornar a veure l'equip del Koeman. Pim-pam, avorrit, no sé què. Bueno, marquem el gol, minut 49. I al minut 52, atenció, la nova estrella mundial. La nova estrella mundial. Luis Rioja, la gran estrella mundial. Va fotre un slalom que ningú li va entrar. El Busquets se'l mirava, que també s'havia dormit i li havien robat la cartera, com l'altre dia del Rayo. El Piqué va pensar, hòstia, no porta un globus, no puc anar a tocar-lo. No. I a sobre, a l'altre, el que no diu mai res, que només crida, que no sé què, Ter Stegen, va sortir a buscar bolets. Sí, reconec, el talconasso que li fot, el cop de taló que li foten al passe, és un golaç. Visualment és un golaç. Després, quan l'analitzes, veus que no és tan golaç. Veus que els jugadors del Barça no van fotre la cama. Sobretot, 3 que queden senyalats en aquesta jugada, que són Busquets, Piqué i Ter Stegen. Ter Stegen, t'estàs adormint. No sé si estàs pensant en fotre el camp al Bayern l'any que ve, però si has de fotre, digue-ho ja, marxa al desembre, que ens doni la pasta i pugem un dels nanos que tenim 2 porters boníssims, entre el tercer porter del Barça i el primer del Barça B. Aquests 3 ahir van quedar retratats. No estan ja per jugar amb aquest equip que tenen ganes de córrer. Després se'ns lesiona Piqué.
Bueno, va, i em treus l'Englet, clar. Era l'Englet o un tití, tenies que treure un central. Molt bé, vas treure l'Englet. No va fer-ho malament, el poc que va jugar, bueno, amb la inactivitat que té, doncs, no. Tornem, segona part, avorrida, 1-1, vinga, xut, Memphis una oportunitat, al pal, l'altre, al cos del porter, al bulto, passes, passes mal fets, les faltes mal tirades del senyor Memphis, un altre del Coutinho, que va estar mitja hora preparant-se, bufant, estossegant, resant a la mare que el va parir per fotre-la fora. Per fotre-la fora. Tanta puta història per tirar una falta, per fer el bunyol que vas fotre. Tu ets que ets tonto, tio. O sigui, no, fot el camp. Fot el camp, o sigui, ja. Diu que el de l'alçat vol un gest del Barça perquè vingui el Xavi, doncs li fotem el De Jong, el Depay i el puto Coutinho. Cap allà, cap a Qatar, que estaran de puta mare. Allà amb el Rolls Royce semblarà que porti uns 600, el capullo aquest. Que no fot un gol ni a l'Arc de Sant Martí. Has fallat un penal la setmana passada que era clau. I aquesta setmana has fallat cada pilota, que això hagués fet el tronc de Jong, avui això estaria en flames, tio. Estaria en flames. Has vingut com si fossis un crac i no ets un crac. No ets un crac, ets un jugador de segona classe. Sí, has vingut gratis i tal, però no t'ho creguis que ets un crac perquè no ets un crac. Ja ho vaig dir-ho, no ets Deco, no ets Ronaldinho, no ets Eto'o. No ets cap d'aquests. Ets que no ets ni Larsson, ni Sonny Anderson. Imagina't, per què et poso? Sisplau, hòstia, després continuem amb la roda de canvis. Vinga, en canvi és el Gavi. I va mentre el Riqui Puig. Molt bé, Riqui Puig necessitava entrar, però pobre nano li doneu 20 minuts, va sortir com un miurà, a totes les pilotes, anava boig, volia demostrar tantes coses en 20 minuts que pobret no va fer res. No va fer res. Per què? Perquè no vas tenir collons de treure el Busquets una altra vegada. No, tens collons. Ningú té collons de treure el Busquets. Jo hagués estat el Busquets i hagués fotut el Nico en el seu lloc i hagués jugat amb Gavi i amb Riqui Puig. El Nico estava fos després. El Nico estava fos, perquè va fotre un partidàs. És una meravella aquest xaval. Val? I que deixin ja de dir que és l'hijo de Fran. És Nico González, jugador del Barça, i boníssim. Val? I aquest tio marcarà història en el Barça, si no ens l'espaien. Si aquestes vaques sagrades no fan ja un pas enrere. Sisplau, fotem un canvi. Vale? Després canvies el Mingueza, fas entrar Alejandro Valdé, ja no vaig entendre com vas fotre perquè vaig continuar veient ara el Des de lateral, amb el Jordi Alba de lateral i l'Alejandro Valdé d'extrem a esquerra, perquè potser d'extrem dret vas fotre el Coutinho, que estava per allà donant voltes com el que va comprar flors o roses un dia que no és de Sant Jordi, va més perdut que jo què sé. Val? I a l'últim canvi, en canvi és el Nico, pobret, que ja estava fos, i vas dir, hòstia, jo soc Sergi Barjuan, vull entrar a la història del Barça, en principi són 3 partits, d'aquí no sortiré i tal, i jo vull posar el meu gra de sorra en aquest equip, i vull que la gent em recordi perquè vaig pujar un nano del juvenil, que no és ni titular en el juvenil, però, val? I busco aquest Abderrahman, no sé què, un nano. No va fer-ho malament, les dues pilotes que va tocar, aviam, una li van vendre i l'altra va fer un regat que està bé. Però calia posar aquest nano i no posar el Demir, que el teníem a la banqueta i és del primer equip. Pregunto, Aquesta ànsia ara de pujar jugadors juvenils quan tenim jugadors en la banqueta que són joves i que poden jugar i no se'ls estan donant minuts. Calia portar aquest nano ja, l'ha de treure a la palestra. Per què? Perquè ets Sergi Barjuan i tu ara, per aquests 3 partits, vols dir jo vaig ser el que va pujar Abde al primer equip? No sé. L'única conclusió que trec d'això és que ahir l'Alavés, el Deportivo Alavés, que estava a un punt d'estar en zona de descens, va empatar al camp del Barça. El Barça va ser incapaç de fotre un gol perquè ens fa falta un killer, ens fa falta un davanter centre de veritat. Doncs, no sé, potser que ens ho mirem, veurem dimarts a Kíev. Jo, des d'aquí ja us ho dic ara, no crec que guanyem, no crec que Sergi Barjuan faci miracles, a no ser que faci una bogeria i perdem a Kíev, però que no juguin ni Piqué, ni Coutinho, ni Busquets, ni Jordi Alba.
podríem fer-ho, ens la podem jugar. Total, si ve Coutinho és com si juguéssim amb 10, o sigui, per què no provar-ho, no? Per què no sortir a Kiev amb Eric Garcia i l'Englet, per exemple, i a les bandes jugar amb Mingueza i jugar amb Valdé, i al mig del camp jugar amb Nico, amb Gavi i amb Riqui, i davant, doncs mira, fots el Demir, fots el Dest, fots el Memphis, per què no? Per què no ho fem això? Per què no n'hi ha collons de fer-ho? I si perdem, perdem, si total més ridícul del que estem fent, no el farem. No sé, és qüestió de pensar-s'ho. En fi, Barjoan, el primer combat, així, no et podíem demanar més. 2 entrenaments, tampoc et podem demanar més. Veurem el dia de Kiev, perquè suposo que no els hauràs donat festa. Sou capaços de donar-los festa dilluns perquè vagin a menjar... avui, perquè vagin a menjar panellets, no? Esperem que no. En fi, nois, visca el Barça i ens veiem després, al tiqui-taqui després del Dinamo de Kiev-Barça. Veurem si tenim esperances d'anar classificats cap a vuitens de final de la Champions o tenim esperances d'anar a l'Europa League o ens quedem a casa ja per lo que queda de temporada i juguem la Copa del Rei. En fi, força Barça. Tiki-taki, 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 tiki-taki.